Et dono la benvinguda a un nou vídeo de la secció Com es diu en català. No sé si recordes que em vaig fer un de les parts del cos que no diem bé. Doncs bé, avui faré una segona part del vídeo perquè encara n'hi ha més que també són dignes de comentar. I ho faré en forma d'exercici, com l'altra vegada. Tindràs 3 segons per pensar cada paraula, d'acord? A més, li donaré un toc diferent al vídeo perquè aprofitaré per parlar d'expressions incorrectes relacionades amb aquella part del cos. Comencem. Número 1. Com es diu hombro en català? Esta part que tenim a cada costat del coll, que va fins al braç i l'unix amb el tronc. I ja t'avanço que hombro és un barbarisme. Tens 3 segons per pensar-ho. Ja ho tens? Hombro no està bé, hem de fer servir espatlla. Per exemple, en comptes de dir tinc una lesió a l'hombro que no em permet entrenar, direm tinc una lesió a l'espatlla. I, ja que parlem d'espatlles, aprofito per ensenyar-te algunes expressions o frases fetes que acostumem a dir malament també. A tothom se'ns n'escapa alguna. Has sentit mai encongir-se d'ombros en referència a l'acció d'alçar les espatlles, per exemple, per dir que no saps una cosa o que t'és igual? L'expressió correcta és arronsar-se o encongir-se d'espatlles. O també podem dir arronsar o encongir les espatlles. I mirar per sobre de l'ombro. Si el primer que et ve al cap és mirar per sobre de l'espatlla o per damunt de l'espatlla, tampoc és així. En català diem mirar de dalt a baix per expressar que es mira algú amb menyspreu. Sempre mirar de dalt a baix, com si fos inferior a ella, per exemple. I una més, vinga, l'última. Has dit mai portar en hombros, per exemple, un xiquet menut? Si ho has fet, a partir d'ara podràs canviar l'expressió per portar a coll o portar a collir bé. Molt bé, ja n'hem vist unes quantes. Deixem les espatlles i passem a una altra part del cos. Número 2. Com es diu espinilla en català? Un barbarisme típic. En castellà, esta part de la cama es diu espinilla, però i en català? Ho tens clar? Et dono 3 segons per pensar-ho. Es diu canyella o canella. Pot ser amb ñ o amb n. L'has encertat? No direm m'he fet un blau a l'espinilla, sinó m'he fet un blau a la canyella. I si jugues a futbol, la protecció d'esta part del cos no es diu espinillera, sinó canyellera. Ara ja ho saps. Per cert, ja que parlem de futbol, ara et diré una frase que conté 2 errors. Un ja el saps corregir, l'altre no ho sé, vegem-ho. La frase és la següent. Té un company de futbol que sempre li dona patades a l'espinilla. Et dona un parell de segons. Ja has descobert els 2 errors? La frase quedaria així. Té un company de futbol que sempre li dona puntades de peu a la canyella. També podria ser clavar puntades de peu o cops de peu. Però tingues en compte que en català no fem patades. Donem puntades de peu o cops de peu. Ah, quasi me n'oblido. Vigila perquè una cosa és la canella i l'altra el canell. Són parts del cos diferents. No t'equivoques amb este masculí i femení. Com anem? Bé? Continuem amb la número 3, l'última part del cos que veurem avui. I ens mantenim a la zona de la cama. Com es diu pantorrilla en català? La part posterior de la cama on hi ha estos músculs que s'anomenen bessons. En comptes de pantorrilla hem de dir, ho saps? Panxell. Un sinònim de panxell és tou de la cama, en referència a la part tova, carnosa. Ara et diré una frase una altra vegada amb 2 errors, 2 o 3 segons com es mire. Un que el detectaràs de seguida i l'altre potser també, ara ho veurem. La frase és la següent. Quan he començat a córrer, m'ha donat un calambre a la pantorrilla. Et dono un parell de segons. Si no en tens prou, posa el vídeo en pausa. Ja està? Com la corregiries? En català direm quan he començat a córrer m'ha agafat rampa al panxell o al tou de la cama, com vulgues. Quan parlem del dolor muscular, en català es diu rampa i el verb és agafar, agafar rampa. Això de donar un calambre és un castellanisme, d'acord?
Fins aquí arriba el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, no t'oblides de deixar un m'agrada i compartir-lo amb altres persones a qui els puga interessar. Et deixaré altres vídeos semblants a la llista de reproducció de barbarismes que trobaràs aquí al canal Parlem d'Escriure en Català. Fins a la pròxima!